Com sabeu, aquesta és una demanda doncs, veïnal i també doncs, ciutadana de diferents entitats animalistes i, per tant, el que ens plantegem és una prova pilot que desenvoluparíem ja per, aquest, per aquesta temporada, un espai de platja per a gossos en, en la platja de Llevant de 1.200 metres quadrats de superfície perquè pugui estar en funcionament durant tota la temporada de bany i preveiem doncs, que entri en funcionament concretament el mes de juny. Volem que Barcelona sigui un espai doncs, per totes les espècies que faci possible la convivència, però també el desenvolupament de la vida de qualsevol de les espècies present a la nostra ciutat. Per això el que proposem doncs, és desenvolupar 10 actuacions prioritàries, assolint com a mínim per tant, una zona de 700 metres quadrats per districte, passaríem de les actuals 107 equipaments, dels actuals 107 equipaments per a gossos que disposa la ciutat, a 118, però com dic, amb una millora, perquè no es tracta de reproduir els mateixos espais que, que existien fins ara, sinó de fer-los diferents, i per tant passaríem dels 32.000 metres quadrats existents a 38.500 38 metres quadrats.